Avui, 14 de setembre, és el dia d'inici de curs de moltes escoles de la comarca d'Osona i de Catalunya. Per això, l'alcaldessa de Vic, Anna R., acompanyada del regidor d'Educació, Àlvar Solà, i Joan Escarravill, el director del Guillem de Montrodon, han visitat aquesta escola per poder fer la valoració del primer dia del curs. El regidor d'Educació de l'Ajuntament de Vic ha afirmat la voluntat del consistori de continuar amb les polítiques d'educació que s'estan duent a terme i que, segons el director del Guillem de Montrodon, els estan funcionant de forma molt exitosa. El nombre d'alumnes d'aquest any, segons ha explicat Àlvar Solà, és similar al de l'any passat. Pel que fa a les escoles, a l'escola Salaric, a P3 s'ha hagut de fer una aula nova, degut a l'augment de la natalitat. El curs escolar s'ha iniciat amb normalitat. Tots els centres tenen les seves petites problemàtiques, però vull dir que com cada curs ha sigut l'habitual. El nombre d'alumnes és molt similar a altres cursos. En aquest cas, de 0 a 16 anys són 7.544 els alumnes. I unes quantes dades més. En quant a P3, s'ha creat una aula nova. El doctor Joaquim Salaric, això de crear una aula nova de tant en tant passa, hi ha pics de natalitat, sembla ser que serà de les últimes vegades o potser l'última vegada que es fa una aula nova. De la mateixa manera que es fa una aula nova, quan van passant els anys, doncs de tant en tant alguna aula desapareix, perquè és clar, arriba al final de cicle i l'aula desapareix. Vull dir que de tant en tant hi ha un bolet que surt i de tant en tant hi ha un bolet que desapareix. Pel que fa a les escoles Bressol, han anunciat des del consistori que aquestes comencen el curs plenes al 100%. A més, pel que fa a l'educació no obligatòria de 16 a 21 anys, es porten a terme diferents programes de formació en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona. Les escoles Bressol, les municipals de 0 a 3 anys, doncs, estan totalment plenes. Vull dir, aquest any són plenes. Són 80 alumnes cada una de les escoles. Vull dir que considerem que és un èxit important. L'alcaldessa de Vic, Anna R., ha destacat els dos projectes que s'estan portant a terme per poder enriquir l'educació. Un projecte és el de lectura, que lidera la Generalitat de Catalunya. Aquest projecte consisteix en millorar l'aprenentatge de la lectura dels alumnes de P5 fins a segon de primària. El que es busca amb aquest projecte és l'èxit escolar d'aquests alumnes. El segon projecte que es porta a terme és en col·laboració amb l'UVIC i és el de 0 a 6 anys. Aquest projecte el que vol és que no es trenqui l'etapa d'educació dels 0 als 6 anys, que hi hagi un seguiment i unes pautes comunes en totes les escoles. On aquí el que es busca és l'èxit de l'aprenentatge de la lectura, però a tots nivells. Qualsevol curs, amb qualsevol... fem a partir de 5 anys fins a segon. P5 primer i segon, però el que es busca és aquest èxit universal amb tots els nens i nenes, en el sentit que cadascú pot millorar dintre del seu nivell, que em sembla que aquest és la gran millora, no? També aquest any es vol fer un reconeixement per a aquells alumnes que han acabat totes les etapes del curs, incloent el batxillerat, i que les han completat amb èxit. Segons l'alcaldessa de Vic, Anna R., s'ha de reconèixer que a la ciutat de Vic, la ciutat educadora, surten molts alumnes de les seves escoles que han completat totes les etapes amb molt d'èxit. La comarca d'Osona s'ha abocat un any més a la mobilització independentista de la Diada, que enguany es va celebrar a la Meridiana a Barcelona, a la Via Lliure. Segons ha informat l'ANC, des d'Osona i el Ripollès van sortir 190 autocars que van desplaçar cap a Barcelona més de 10.000 persones. A totes aquestes cal sumar-hi les persones que van viatjar a títol individual. Una vegada més, la manifestació a Barcelona va ser massiva i reivindicativa, amb les actuacions de diversos conjunts musicals i d'entitats culturals al llarg del tram d'Osona i també el tram del Moianès, el més animat de tots. La mobilització de la Regió 9 de l'Assemblea Nacional Catalana, l'ANC, va ser impressionant. De fet, Osona es convertia en una de les imatges i icones d'aquesta diada, apareixent en les portades de diferents mitjans de comunicació i en diferents canals televisius.
Canal Taronja va enviar el seu càmera Albert Veguer a fer un seguiment d'aquesta via lliure i va realitzar diferents entrevistes, així com un extens reportatge que ja han pogut veure aquest cap de setmana i que podran veure també al llarg d'aquesta setmana en la programació d'aquesta cadena. L'ambient va ser festiu, però també reivindicatiu. El moment més culminant va ser quan va travessar l'artèria el punter gegant portat en aquest sector per diferents esportistes usonencs, entre ells Titi Roca o Ferran Latorre. Era el moment just en què tothom aixecava la seva cartolina. El color blau es va apoderar d'aquesta zona, mentre els segals d'Osona aixecaven un castell. Tot i la gran mobilització d'osonencs a la via lliure, tot va transcórrer amb normalitat i tothom va tornar a casa molt satisfet per haver-hi participat. Carles II, rei d'Espanya i de mig món, no té fills ni descendents. I mort el deixa sense tron, som al novembre de 1700. Som al novembre de 1700, el gran Lluís XIV mana a França. És rei de la casa de Borbó. De fer conxarxes ell mai no es cansa i tria el net nou reietó. La marxa dels biguetans s'ha renovat en aquest any 2015 i ha acabat amb una crema del decret de nova planta en una versió més que original. En el nou format s'ha reduït la durada de l'acte i s'ha deixat de fer el concert. Tota la marxa dels biguetans ha tingut una durada més o menys de 40-45 minuts, i s'ha dissenyat un espectacle més visual, sensitiu, didàctic i divulgatiu, ideat per als comedians. Hi ha elements, però, que han continuat sent presents i molt presents: les columnes dels pobles, el diàleg de compromís dels tres personatges homenatjats, l'infant, el nou vingut i l'homenatjat, la crema del decret de nova planta, el foc i la llum de les torxes. D'aquesta manera, en el diàleg de les tres figures, enguany ha intervingut la figura del nou vingut. L'entrada de les torxes a la plaça Major de Vic s'ha fet aquest any pels set carrers que hi arriben, emulant de manera simbòlica les set portes que antigament donaven entrada a la ciutat de Vic. Les entitats de Vic i Comarca i les mateixes columnes han estat les encarregades de donar gruix i llum a la marxa d'enguany. Les columnes representen cadascun dels pobles de la comarca que venen caminant el dia 10 de setembre a Vic. Cada columna està representada per un panó o personatge històric relacionat amb cadascun dels municipis. La glosa dels panons és un dels plats forts d'aquesta nova marxa dels biguetans. L'homenatjat d'aquest any ha estat Ricard Torrents Bertrana, assagista, traductor i crític literari, un dels principals estudiosos de Jacint Verdaguer. El nou vingut ha estat Aleksandar Todorov Danailov, que va néixer a Bulgària i fa pocs anys que viu a Torelló. L'infant ha estat Arola Freixa i Tió, de Folgueroles, que té 9 anys, i va a l'escola mossèn Cinto. Aquest any, la marxa dels biguetans i l'espectacle final, sobretot, ha comptat amb molta llum i color i efectes especials. Va incloure la que ja és tradicional, crema del decret de nova planta, a mans de la personalitat homenatjada d'aquest any. La plaça Major de Vic s'ha demostrat com el millor escenari per la capital d'Osona i per a poder acollir aquest espectacle de més grans dimensions i molt més ambiciós. Pues ahora seré yo quien dejará aquí en esta plaza colgados los principales artículos de mi decreto de nueva planta para que todos los días, sí, para que todos los días cuando vengáis al mercado, a los festejos, cuando vayáis al trabajo, recordéis que lo que aconteció a vuestros antepasados fue por culpa de dar su apoyo a unos conspiradores separatistas que se habían reunido aquí, en la ermita esa que tenéis, en Santa Eulalia de Río Primero S, con el agravante de quien instigó esa reunión secreta fue ni más ni menos que su cura párroco. ¡Manda cojones!
Osona s'ha abocat un any més en els actes institucionals de la Diada i també en la Via Catalana. Els actes institucionals de la Diada a Vic van reunir 35 institucions, entitats i partits. Dijous, cap a quarts de 8 del vespre, un total de 35 institucions, partits polítics i entitats de la ciutat, entre elles Canal Taronja de Televisió, van fer l'ofrena a la plaça commemorativa de Francesc Macià Bac de Roda. La comitiva la va encapçalar l'alcaldessa de Vic, Anna R. Va sortir de la Casa de la Ciutat i va anar fins a la Rambla de Vallades, on es van fer les ja tradicionals ofrenes florals i diversos balls populars, com ara el Ball de l'Àliga. L'acte va finalitzar amb el cant dels segadors, un pilar de cinc fet pels segals d'Osona i els crits d'independència dels presents. Aquest any el conferenciant de la Diada de l'11 de setembre ha estat el poeta biguetà Lluís Solà i Sala. Nascut a Vic el 25 de gener de 1940, poeta i dramaturg, escollit per la seva àmplia trajectòria en el món de la cultura catalana i de la política, així com la seva presència en entitats. La sala de la columna de l'Ajuntament de Vic s'omplia aquest dijous de gom a gom per escoltar les seves paraules en un dia tan especial i en un moment tan clau per Catalunya, en plena campanya electoral.
La campanya electoral per les eleccions del 27S va començar aquest divendres 11 de setembre, el dia de la Diada Nacional de Catalunya. Com ja és habitual, a les 12 de la nit del mateix divendres es va fer la tradicional enganxada de cartells a la plaça Major de Vic i van confluir tots els grups que es presenten a les eleccions, com Junts pel Sí o Catalunya Sí que es Pot. Una enganxada de cartells que va transcorrer amb total normalitat. Aquesta enganxada de cartells ha donat el tret de sortida a la campanya electoral que durarà dues setmanes, fins al 27S. Carme Forcadell, Neus Munté i Marta Rovira, de Junts pel Sí, han participat en un míting a Vic aquest cap de setmana, concretament diumenge, davant una plaça Major plena, on també han tingut presència Marta Pascal i l'eurodiputat Josep Maria Terricabres, així com el membre dels Catarres, Enric Vergés. La número 2 de Junts pel Sí, Carme Forcadell, ha assegurat que Catalunya aconseguirà la independència gràcies als fills dels andalusos i extremenys. Des de la plaça Major de Vic ha dit que hi ha catalans de tota la vida que no volen la independència, mentre que hi ha d'altres que, tot i que se senten espanyols, hi parlen espanyol i estan a favor. Segons Forcadell, aquests darrers els ajudaran en l'objectiu d'aconseguir la independència, perquè saben que és un projecte de justícia social i llibertat democràtica, ha dit, i perquè volen una millor vida per als seus fills i nets. I ho farem per tots aquells que han lluitat i gràcies a ells avui som aquí. I ho farem per tots aquells amics, familiars que s'han quedat pel camí, però sobretot ho farem per les generacions futures. Perquè sàpiguen que nosaltres, els catalans de l'any 2015, vam ser capaços de fer allò que ens demanaven, allò que s'esperaven per deixar-nos un món millor. Forcadell ha criticat les visites dels líders estatals del Partit dels Socialistes de Catalunya, del Partit Popular de Catalunya, de Ciutadans i de Catalunya Sí que es Pot aquest cap de setmana. Carme Forcadell ha contestat al líder de Podemos, Pablo Iglesias, que es va dirigir fa uns dies als fills dels extremenys i andalusos, demanant-los que no permetessin que els facin invisibles. La número 2 ha criticat aquestes paraules assegurant que Catalunya és un sol poble i que no aconseguiran que hi hagi divisió social. Forcadell ha reivindicat la pluralitat del moviment independentista, assegurant que no té res a veure ni amb la llengua ni amb l'origen. Ha exemplificat que hi ha qui parla català i no defensa la independència, i hi ha qui parla castellà i sí que la vol. També ha assegurat que els catalans es revoltaran democràticament si els tornen a comparar amb els nazis. Forcadell també s'ha referit a les visites que aquest cap de setmana han fet els líders del PP, Mariano Rajoy, del PSOE, Pedro Sánchez, de Ciutadans, Albert Rivera, i del propi Iglesias, i s'ha preguntat si és que no es poden fer la campanya sols. La número 2 de Junts pel Sí ha alertat que aquests partits posaran el futur de Catalunya en mans de l'Estat espanyol. Ha defensat també que el camí s'està fent de manera democràtica i que actualment els conflictes territorials es resolen a les urnes, ha advertit. En aquest sentit, ha reiterat que l'Estat espanyol mai permetrà fer un referèndum i per això ha fet una crida a independitzar-se d'un estat que menys té i insulta Catalunya. Per la seva part, la consellera de la presidència, Neus Munté, també ha defensat la pluralitat de la candidatura de Junts pel Sí i de l'independentisme, afirmant que és un projecte inclusiu i on no es pregunta d'on es ve ni on van néixer els avis. Però aquest és un projecte de Junts pel Sí absolutament inclusiu, és per tothom. Un projecte que neix de baix a dalt i que s'està fent amb aportacions de tothom, sense exclusions. Aquí no preguntem a ningú d'on ve, on van néixer els seus avis i les seves àvies. Això no ho preguntem, això no ens ha importat mai. A Catalunya sempre hem treballat per incorporar a tothom amb un projecte d'un sol poble absolutament inclusiu i ens hem enriquit amb les aportacions de tantes i tantes persones que han vingut d'arreu. Munté també ha reivindicat que el 27S són unes eleccions plebiscitàries on es comptaran sís i nos, asseverant que el sí es tirarà endavant i el no representarà anar enrere. En la mateixa línia, la secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, Marta Rovira, ha assegurat que el 27S es fa el referèndum que l'Estat espanyol no va permetre fer i ha reconegut que això no els agrada, perquè no han trobat cap excusa per prohibir-lo. Ha demanat que ningú tingui por, perquè es fa per una via legal i amb legitimitat. Rovira s'ha referit a l'aspecte inclusiu, explicant que el 28 de setembre, si s'obté majoria a favor de la independència, s'obrirà un gran procés constituent on tots els ciutadans tindran veu. El 28 de setembre obrirem unes grans portes a favor d'un procés constituent.
un procés constituent en el que tots nosaltres, com a ciutadans, aquells convençuts que sou aquí, però aquells que encara no ho estan, o aquells fins i tot que hauran votat que no, podran tenir veu, hauran de tenir veu, farem que tinguin veu, per construir entre tots i per a tots aquest nou país. Aquesta república que volem socialment justa, aquesta república que volem que treballi a favor dels nostres empresaris, a favor de les nostres infraestructures, a favor d'aquella gent que més pateix, que inverteix en els joves, en el talent, en el coneixement, en el futur del nostre país. El 27 de setembre, si guanyem, com que guanyarem, obtindrem aquesta gran oportunitat, que és l'oportunitat de totes les oportunitats. Com dèiem, Forcadell, Munté i Rovira han participat en un míting a Vic molt multitudinari a la plaça Major aquest diumenge. Serà segurament un dels actes més multitudinaris i importants de la campanya que culminarà el proper 27 de setembre. El cap de llista d'Unió, el biguetà Ramon Espadaler, ha fet un clam perquè la pròxima legislatura duri 4 anys i sigui estable i tranquil·la, per aprofitar la reactivació econòmica i generar llocs de treball. Així s'ha explicat el Temple Romà de Vic en aquest acte de presentació del programa electoral d'Unió de cara al 27S. Ha dit que si ens aboquem a una legislatura de 18 mesos, estem abocats a la ingovernabilitat. Unió, doncs, ha presentat els eixos del seu programa electoral. Espadaler ha acusat les candidatures de Junts pel Sí i de Catalunya Sí que es Pot d'haver entrat en una competició per atribuir-se la desobediència i per veure qui es passa més pel forro la legislació. El cap de llista ha insistit en la idea de blindar el pacte fiscal amb una disposició addicional de la Constitució. Ramon Espadaler ha presentat aquest diumenge a Vic, com dèiem, els eixos del programa electoral d'Unió que tenen l'objectiu de sortir de la crisi, cohesionar-nos nacionalment i socialment i progressar en el nostre autogovern, ha dit. El cap de llista ha explicat que la paraula clau del programa econòmic és feina i en aquest sentit ha clamat perquè la pròxima legislatura sigui de 4 anys per poder treballar des de l'estabilitat i per fer polítiques econòmiques que generin llocs de treball. La tramitació d'una llei no es resol en 13 o 14 mesos, ha advertit davant del més d'un centenar de persones que ha assistit a l'acte del Temple Romà. Segons Espadaler, l'aposta d'Unió és una legislatura completa per aprofitar la recuperació econòmica. Però n'hi ha un que està només a les mans dels polítics, només a les mans dels polítics. És tenir o no tenir una legislatura estable. És tenir o no tenir la pròxima legislatura sencera. Que es puguin fer polítiques, que es pugui governar, que es pugui tramitar una llei. Tramitar una llei al Parlament de Catalunya, per bé i per mal, doncs és un procés llarg, probablement exageradament llarg, que no es resol en 18, en 14 o en 13 mesos. Si ens aboquem a una nova legislatura doncs, d'escassament 18 mesos o menys, perquè sembla que hi hagi una mena de subhasta a veure quina és més breu la legislatura i la declaració unilateral d'independència, estarem altra vegada abocats a aquesta ingovernabilitat. I nosaltres estem a les antípodes d'això. Nosaltres volem estabilitat. Nosaltres volem estabilitat per poder fer polítiques econòmiques que reverteixin en la creació d'ocupació. I aquesta, l'avenç o no de les eleccions, la convocatòria o no de les eleccions, la dissolució o no del Parlament, no depèn de cap indicador doncs, econòmic, no, depèn de la voluntat política de qui té doncs, la capacitat, que en aquest cas és el president de la Generalitat. No? I en aquest sentit nosaltres clamem per una legislatura estable, per una legislatura tranquil·la en aquest sentit, estable des de la perspectiva de la duració de la mateixa i estable des de la perspectiva de la composició de la mateixa. I ens fa patir molt el que estem sentint, el que estem veient, el que estem escoltant. No? Pel que fa a l'eix nacional, Espadaler ha dit que el seu partit subscriu les paraules d'aquells que diuen que estem menys tinguts com a nació, però ha afegit que la resposta no és la insubmissió ni la desobediència, ni el trencament ni la declaració unilateral d'independència. Segons Espadaler, saltar-nos la legalitat no ens portarà enlloc. En aquest sentit, i en declaracions posteriors a la premsa, ha lamentat que Junts pel Sí i Catalunya Sí que es Pot hagin entrat en una competició per veure qui es passa més pel forro la legislació. Segons Espadaler, estem entrant en una situació preocupant. Bé, estem entrant en una més que preocupant competició, a veure qui és més insumís, a veure qui és violenta més a la legislació, qui se la passa més pel forro. Això ens portarà doncs, el malviure com a país i un trencament. Aquelles lleis, les lleis són per complir-les, i així es veu des de tota la Unió Europea, evidentment, i així ho veu Unió Democràtica de Catalunya, i aquelles lleis que no ens agraden s'han de canviar des de dintre. Tot i això, Espadaler ha afirmat que Unió també diu no a l'immobilisme de Rajoy, a qui ha assenyalat com el culpable de portar-nos fins aquí i de posar el peu al coll de Catalunya.
també ha acusat Ciutadans de llançar la pedra i amagar la mà. Espadaler, d'altra banda, ha insistit en la idea de la disposició addicional a la Constitució que reconegui Catalunya com a nació, que també ha de blindar el pacte fiscal, la llengua, la cultura o l'educació. Pel que fa al programa electoral, Unió proposa crear la figura del defensor de l'autònom. El partit centra l'eix social en la família i assegura que fa una aposta clara per lluitar contra l'exclusió social i la pobresa.